que tinc ulti, go! Això anem amb escut. Sí, hòstia, favor. Drake. És que vaya pal. És que no pot ser, aquest combo està massa roto, tio. Comença, digues la intro, en plan, intro. Bueno, nits. En aquest cas anem amb el més roto que hi ha en aquest joc, que és el Morde d'ADC i el Tamkench de suport amb el meu i miserable amic Tino. I no pots salir de la càmera? Soc un munyi, no passa res. T'estan gravant. Molt bé, mira el gordete. No et siguis nerviós, no te pongas nervioso. No, nervioso. Go, T'està go. gravant la càmera? No. Va, tira, que com Bueno, no va. guanyem aquesta partida, per culpa teva ja veuràs. Intentarem fotre la fadejada d'any, que això n'hi ha als Worlds. Calla, que som la Suprema de SKT, jodes. Ja ves. Llavors haurem d'anar... No, Què? espera, ens hem de ficar el nom a algú en plan... les inicials. Com si fos Sí, tio, jo que sé, en plan... Com si fóssim un team però sense zero, saps? Eh? Com si fóssim un team però sense zero. No, pot estar guai, tio. Team Sí, Munyi. posem en plan... Plan Team Munyi. No. PE, no. O... Munyi, jo què sé, tio. Munyi. Munyi... És el més roto, el Tamkench, mira. És que hem jugat Tamkench i Morde junts? Sí, no? vam a Melissa. Ah, aquell que van fotre una fadejada maca, no? Si no, No sé. Chinito. Happy. Chinito help me. Jodes. Ves moments, no. Best moment, bo premade. Feeders. No, meu, tio. El puto xino de dalt. Són pana de res, col·lega. Que vingui ràpid. Espero que no em treguin aquí ningú puto minion. I Tira, parece ser tira. que... On follo? Bueno, sí. Ojo al rework. No sé si l'has vist. Què? L'has vist, el del rework? El Grave? Està massa roto, tio. 4 tiros, tio, de bàsic, em deves, tio. Mata aquest. Vull dir, el minion. Bloquegem, línia. Sí, vaya bloquejada que acabem de fer. La hòstia. Bloquejada que ni els Wolves. No es lo que está ahí atrás. ¿Qué dice tu hermana? Tio, estan tota la tarda callats i ara comencen a tocar els collons. Joder. Tío, me van a joder el vídeo. No. Tinc ulti. Oh. Oh, que tinc ulti, go. Això anem amb escut. Sí, hòstia, on? Ah. Drake. És que vaya pal. És que no pot ser, aquest combo està massa roto, tio. Està massa roto aquest combo, tio. Vine cap al Drake. Que Que voy. tens el Grave. Sí, Drake i Grave i... Vine, va. Voy. Puc tenir dos? No. Ara ho sabrem. No sabrem perquè no mata. Ah, no. No, tio. Ho saber, tio. Per mi. Best AFK. Qui? Jo. Tio, que tens el Drake, anem a posar això. Ni puc. Mira el Drake i se'n va, oita, mira el se'n va. Voy. Robat el... Le he robat el Blue, tío. Vi de buena, no te jode. Tu, vinc, carda-li canya. Que vinc amb marxes, sí. Jole, cantali. Estoy en ello. Nada. Se acabaron las baterías de teléfono. Va. Quina llengua. No! I em pujo a la E, tio, més... Best on Tiny West. Estàs tope tonto, ja. Va, tiro ulti, Vale, al rap. Humillada! No!
Fot liquet, Dave. Sense manies. Com? On vas? Us deixem i li casquem. Que vida, tio, no ho havia ni vist. Espera, em quedo aquí. No sé si hi haurà guard aquí, Si d'ataques que... Nope. Jeje. Tio, que estem de risses, no jodes. Ui, tu! Al Pantheon! Aquestes m'agraden, flash i tot. Hasta luego. Dios. Madre mía, cómo limpia esto. Amb la Hydra, tio. No tenim Drake, fica. Merda. Vámonos. Aquí amb la bona Hydra, saps? Tom. Viene aquí. Me vais a reventar. No es nota que estic aquí, saps? No es nota, saps? Gori. Hola, si tenen més guas que... Oh, ja. L'has matat. Vámonos pa' Marte. Bailemos un poco. Mira, no sabía. Grey. Corre. Oh, la vi de Victoria. No sé, Ahora sí eres vi de Victoria, Lu. la tengo metido. Ahora te ayudo. Suposo que m'estic anant allà full sense vida ni mierdes. Ojo. ¿Dónde vas? Que volia fer un KS aquí. Y ahora... No. Folder. Tari que matem, Mira. Merda. Vámonos. A ver si tenemos... Puta, ens hem fotut aquí on no tenia. No. Traga-te'l. Menja-te'l. Ah, no. ¿Dónde vas? No, Tira. hay que fer-me Què fa? complejo. Però aquesta tia és... Pregunto. I no sóc flamer, Mio. Can anyone stop Samsung White? Qué buena. The nest is kaboom! They lit the fuse, and I can't believe it! Triple nuke for Uzi! No m'ho crec, que he mort, tio. Que he mort. No volia morir, joder. Mira, que tinc ultimina. Morirem, ¡Papá! ¡Aquí tenéis ese calo! ¿Dónde vas? Vale. Vámonos, tío. Anem a Drake. Però aquesta tia... Però... Jo al·lucino, tio. Jo de veritat... Menja'm, on estàs? Venia cap allà. Cómeme. Report, pues. Pel cul. Hòstia puta, tio. Enemy is dominating. Corea, tio. Anàvem de puta mare a bot? En sèrio, tio. És que en sèrio, tio.
Hòstia puta, tio. Jo flipo. Tio, fem surrender i ja està, tio, perquè estem fent el capullo. En sèrio. Fa vergonya, això, tio. Això tindríem que prendre mesures, tio, al LoL, en sèrio. És que em debes, tio. S'emporta un report guapo, Bueno, pues res, això ha sigut tot, gent. Aquí heu vist la puta vergonya de gent que corre per League of Legends. La rotura ha estat considerable. Vinga. Home, a bot ha estat bé, Mira, Sí. No, sí. ja he fet de subimpostor per això, però bueno. Sí, o sigui... Sí, però ho has fet millor tu que... Sí o no? Està clar. Joder. No es per fer el report, se l'emporta, no sé què. Bueno, pues res, això ha sigut tot. Aquí teniu els resultats d'aquests fills de la gran... d'aquests trolls. Bueno, pròximament més. Hasta luego. Vinga, go.